L'any 1925 jo encara no havia nascut. Això vol dir que, segons com es mira, molts dels fets que van passar aleshores no m'afecten, o m'afecten apenes. Renuncio, doncs, a narrar pel menut les foteses que m'han contat després. Ara m'importa deixar dit que aquell any s'inaugurà la fàbrica. Això és rememorar també persones que no solen mai esmentar a les cròniques. L'any 25 la fàbrica no era tan gran com ara. Això no obstant anava en camí de convertir-se aquest gran ventre que ha esdevingut. Un ventre que regula mitjançant subtilíssimes marees, perfectament indiferent, amorf, trepidant i sorrut. Agressiu, diuen, i aquest mot, segons sembla, és un elogi. Pot ser per alguna escletxa. S'hi filtraven microbis de tendresa, i la gent de Pellaspra se sentia estranyament amorosida i tendra, capaç i tot d'estúpids sacrificis. Aquella gent vull evocar, els que viuen encara, feixuguits pels anys, estòlics, i els altres, els que han mort a plena ruta d'aquests 40 anys llargs. Ells, i no els altres, els que ostentosament estampen llur nom damunt la feina. Ells són els únics herois d'aquesta història. Tants n'he tractats que els noms se m'acumulen i el record pren diverses fesomies, gestos diversos, veus també diverses. La Maria Carné, que morirà soltera, l'Isidre Freixas, en Cinto Filosa, la Joana Martínez, que es baldia a comunes i racons i s'arrugava a poc com s'arruguen les fulles, en Pep Salou i l'Agustí Vilanova, la Carmeta Escaler, que a 8 anys mal complerts ja treballava, i tants vivents o no, que formen el cos inert i pàl·lid a hores d'ara. Que es pot salvar de no res el que viuen, si no és la veu d'algú dels seus que en parle. Al seu entorn la trista baluerna ha anat creixent i ronca poderosa, com una tribanella la sirena barrina iri avui cervells i orelles i esvalota l'ocellada que nia entre les branques dels marronyers i dels pollans. No és fàcil fer eixir de l'oblit els qui van viure amb un destí d'oblit per tota paga, els qui van enronquir-se i esllomar-se, formiguejant desficiosos entre boscos hostils de ferros i corretges enmig del gran soroll. I tanmateix, la gesta d'ells, i no pas dels altres, configura aquest sòlid passar de sang calenta que em manté en un constant estat d'alerta contra la defallença o la cobdícia. Des del meu temps els pense i els evoque, presents o absents és en llurs esperances que em reconec. La fàbrica perdura, no ha mudat gens o apenes. Per això aquest esforç per sobreviure, cansat si es vol, però content hi ha dies entre vidres glaçats, portes barrades, enmig del gran brogit, el gran brogit que a voltes em fa provocar moig, a ells el dedique, en ells el sent, i per ells vull que siga fecund i reptador i alhora tendre. Cal que des d'ara llur nom senyoregen les feixugues parets. D'ells vull parlar en parlar de la gent d'ara. D'ells vull parlar. Sense ells jo no existeix.